La realitat laboral a la Caixa està canviant a pitjor. I és a la xarxa d'oficines on aquesta realitat s'està fent cada dia més i més dura. I no ho diem per la crisi, sinó per les actituds de molts directius que en lloc de guanyar-se el respecte i saber motivar, estan construint un autèntic imperi de la por, que encara no ha culminat. La plantilla es troba en una situació molt precària. Arriben missatges carregats de pressions i amenaces que pretenen convertir la prolongació de la jornada en una cosa normal quan no ho és. Senyors de la direcció, ara per ara, aquesta és la realitat a les nostres oficines i vostès ho saben perfectament. Estan creant un clima en el que els càrrecs que no s'adapten al perfil més agressiu demandat per la direcció són perseguits i sotmesos com si d'una caça de bruixes es tractés. El més estès en les reunions de Dan és amenaçar amb acomiadaments per baixa productivitat i s'enorgulleixen en dir que no els hi tremola el pols a l'hora de desnomenar a les persones amb càrrec. En alguna zona es permeten el luxe de menysprear i humiliar la plantilla que està en el lloc de caixa, però no sap la direcció que gràcies a la feina d'aquestes persones la resta de personal de l'oficina pot dedicar més temps a fer les gestions comercials? I que el personal de caixa és el 90% de les vegades la imatge a l'oficina per la qual la clientela valora la qualitat? La frase estrella és: fins que no quedi tota la feina feta, ningú pot marxar, encara que sigui divendres. Senyors de la direcció, amb els reptes multiplicats i inassumibles, seria impossible abandonar l'oficina ni per als 20 minuts d'esmorzar. Comissions, exigim a la direcció que aixequi el peu de l'accelerador, que aquestes pressions només donen resultats puntuals a curt termini i ja porten massa temps abusant del compromís i la implicació de la plantilla. I a sobre es queixen de les nostres retribucions i si parlem de les seves, no s'oblidin que no ens estan regalant res. Els nostres salaris són fruit d'un acord col·lectiu i s'adiuen amb una entitat puntera com és la Caixa, la qual cosa no vol dir que també ens apretem el cinturó quan toca, perquè no s'oblidin que portem 2 anys de congelació salarial. Un tipus d'expedient disciplinari que no deixa de repetir-se en la nostra empresa és el que podríem anomenar tafaneria absurda. La curiositat no justifica la realització de cap consulta i només podem accedir a les bases de dades de clients per motius professionals. Al contrari, acostuma a acabar amb l'acomiadament disciplinari de l'empleat o empleada.